Cel cobert a primeres hores del matí. Han arribat a caure 4 gotes de terra, fins a mig litre per metre quadrat a Lluc, i vent, un vent de xaloc que ha bufat a més de 70 km per hora, per exemple, a Alfàbia o a Banyalbufar. Han arribat fins als 75 km per hora. I de Calvià a Ciutadella, avui de matí són aquestes imatges, però al migdia segurament hi ha hagut petites rissagues, han arribat bandes de núvols i segurament hi pot haver hagut ja algunes petites rissagues amb un dia que és càlid, amb vent de xaloc de 35 a 40 km per hora i també amb temperatures altes entre 24 i 26 graus tenim en aquest moment. Bon dia, amb algunes ennegulades, amb pols en suspensió i també amb temperatures altes. Aquestes són les protagonistes d'aquestes darreres hores. Una calor que de moment no afluixarà al cap de setmana i que, de fet, ja la temperatura mínima que ha estat la primera vegada aquest any que han tingut nit tropical, això vol dir que la temperatura no ha baixat dels 20 graus. Per exemple, tenien una mínima de 21 graus a Solla, 22 a Banyalbufar, també 21 a Palma, igual que a Calvià, aquesta nit ben càlida, i és que de fet a poques bandes estaven en torn dels 14-15 graus, perquè ja veus a Ciutadella, Mó, 16-17, també cap a les Pitiuses, mínimes en torn dels 19 graus, igual que també en Espujols, al Sant Carles, amb de Peralta. I bé, repassam ja més qüestions, perquè veiem fotografies d'aquestes darreres hores i amb petites cortines de precipitació, el que comentàvem el dematí de prest, el que teníem era aquest cel més aviat ennigulat, amb petites traces de precipitació, sempre són de terra roja, amb aquests ennigus que a poc s'han esveït. També imatge de primavera, en aquest cas des de Sant Joan o Solla, encara amb alguns torrents que duen bastant d'aigua al port de Pollença. Imatge també amb aquest cel ben entelat i acabarem amb la fotografia de l'Aró mirant cap al castell de l'Aró. Bé, repassant ja més qüestions, perquè de fet el temps en directe anant primer de tot a Ciutadella amb aquest cel també, el que comentàvem, entelat, pols en suspensió, 25 graus, havien arribat al 26, ara ha baixat una miqueta, 26 graus, el vent és de xaloc. I de Ciutadella anirem cap a les Pitiuses, a prop del mirador de la Mola, per comprovar com aquí el que tenim són núvols baixos, algunes boires, mala visibilitat, i això fa que la temperatura no pugi gaire, en torn dels 22 graus, però sensació de basca ja en aquest temps, una basca ben evident també arreu de l'arxipèlag. I si mirem les imatges del satèl·lit Meteosat, el que comprovarem són aquestes petites bandes de núvols que hi havia a primeres hores del matí i que travessaven ja punts de Mallorca també ben evidents. Aquests núvols cap a les Pitiuses al migdia arribaven també aquesta franja de núvols de Ciutadella, que segurament és aquell núvols que comentaven que podrien haver deixat qualque rissaga, i ja molt de sol a Mallorca, però encara el cel ennigulat de núvols baixos, sobretot a les Pitiuses. Quina és la previsió? Previsió encapçalada per un temps, podríem dir, tranquil i també càlid, perquè de fet tenim una llengua d'aire càlid demà migdia que afectarà bona part de les illes, no tant a la península, però aquí a les illes el cap de setmana serà ben càlid, amb màximes de 26 a 28, fins i tot 29 graus allà on faci més calor. Així, per tant, parlem ja de la previsió del temps d'avui cap vespre, amb un cel més entelat cap a les Pitiuses, pensant que el núvol baix s'aniran esveint, però encara bastant de núvols cap a Eivissa i Formentera. En canvi, a la resta sí que parlaríem ja de molta més estona de sol. Començarà a fluixar el vent encara en qualque cop moderat, temperatures sense gaires canvis. Per demà, un dia, un dematí, amb alguns núvols baixos, a primeres hores del dematí, que segurament en el cas de Menorca s'esveiran ben aviat. Després quedarà un dia de sol, qualque pinzellada de núvol alt, i això sí, aquest vent de llevant que serà amb algun cop amb moderats màximes demà, per exemple, a Ciutadella de 27 graus. Aquí on hi haurà més núvols, pot ser que sigui a punts de Mallorca, boires a dins demà, atenció, amb la previsió a vorera demà, perquè les boires podrien afectar qualsevol punt del litoral mallorquí, i això fa que la sensació de calor no sigui tan acusada, però així tot.
tot màximes a l'interior de 27-28 graus. Al dematí de prest, fins i tot podria caure qualque petita precipitació. Després, a partir de mitjan de matí, els núvols baixos que afectaran a tota l'illa se començaran a esvair i un dia càlid, preferentment a punts de la Serra Tramuntana i també del Reguer de Mallorca. El que comentàvem, més núvols al dematí, més estones de sol a partir del cap vespre. I també possibilitat de boires de molt de núvols baixos cap a Eivissa i a Formentera. El vent seguirà llevantat-se en temperatures sense gaires canvis. Demà màximes entorn dels 25-26 graus. I pel que fa a l'estat de la mar, demà parlarem de moltes àrees de maror, ones entre 60-80 centímetres. El vent en conjunt que serà amb alguns cops moderats, sobretot cap a Menorca i també cap al llevant de Mallorca. I pel que fa al temps, diumenge, tranquil, però com passarà demà, núvols baixos a primeres hores del matí, també algunes boires en conjunt, també a partir de mitjan de matí parlarien de molt més sol, tot i que hi hagi algunes bandes de vorera demà que els núvols baixos siguin un poc més insistents. Diumenge no canvia la temperatura i, de fet, ho farà poc aquesta setmana. Això sí, dilluns i dimarts també canvien novament el temps. Tornem a parlar de cel més carregat, sobretot Mallorca, també Menorca, possibilitat d'algunes precipitacions, en principi febles, acompanyades de terra roja i, en principi, només a Mallorca i també a Menorca. Dimarts, novament, creixement de núvols. Al migdia tornaríem a parlar de possibilitat de qualque ruixada a l'interior de Mallorca, a la resta, un temps més variable. Per tant, el cap de setmana, primeres hores del matí, el que tindrem seran núvols, després s'anirà imposant el sol i temps càlid. Que vagi bé. Adéu.